Escrivà, som la quarta generació de pastissers. Ho portem a l'ADN. Igual que amb Maller, que són la vuitena generació de pagesos. Quan fas la teva feina amb il·lusió, li poses tota la passió que tens a dins. Sempre hem tingut molt clar que volem il·lusionar, sorprendre i crear uns moments únics i irrepetibles. I què millor que el Nadal per posar-ho en pràctica. La il·lusió del Dia de Reis la tenim tots, grans i petits. I per això hem creat aquest petit moment dolç amb aquest tortell per ametller origen i ens agradaria que arribés a totes les llars de Catalunya.